300 anys el poble de Barcelona alçava la bandera negra. Resistència a ultrança. El poble havia decidit guerra a ultrança, sabent i sent conscients de tot el que això significava. Avui, fa 300 anys, un matí com avui, es van trobar amb aquest significat de cop i volta. Enrere quedava la fam, enrere quedava la destrucció, els bombardejos, i començaven els saquejos, la fam i la destrucció. El poble va decidir resistir fins a l'últim moment, però és que l'alternativa era molt pitjor. I davant de la destrucció només quedava una cosa, la dignitat. Una dignitat que el president Companys, que va caminar molts cops per aquest mateix carrer, per aquests llocs on som ara, va manifestar en el seu darrer moment. Caminant cap al Fossar, per les muralles del castell de Montjuïc, l'anaven a fusellar. Era conscient que en breus minuts havia mort. A la seva dreta, a baix, hi havia Barcelona, derrotada. Acabaven d'entrar, feia pocs anys, les tropes nacionals per la Diagonal, mateix lloc que avui ocuparem. Una ciutat derrotada, esgotada i destruïda, cansada després d'anys d'una llarguíssima guerra i de bombardejos contra la població civil. Però malgrat tot, el president Companys, sabent que tot estava perdut i sense cap esperança, va triar la dignitat. Va voler morir descalç i cridant visca Catalunya. Avui nosaltres ja no volem resistir. Si em permeteu que parli un breu segons de partit, Oriol Junqueras, en un moment en el qual l'esquerra estava en un moment molt baixos, ens va dir allò de que som fruit de moltes derrotes i, per tant, som la llavor de moltes victòries. I això és el que volem, guanyar. No volem guanyar perquè sí. Volem guanyar perquè sabem que la república és l'única opció que tenim en aquests moments, la construcció d'un nou país. Perquè ens preocupa la nostra gent, perquè creiem que és la millor eina per la nostra gent. Pels nostres hospitals, no només pels malalts, per la gent que hi treballa i que en aquests moments s'està fent en condicions molt difícils. Perquè volem el millor sistema educatiu possible. Perquè en aquest poble tenim 2.000 aturats. 2.000. És una xifra molt alta. Qualsevol política, qualsevol fet que no treballi per solucionar això és indigne. I aquestes són les nostres motivacions. Tenim l'oportunitat en aquests moments de construir una república, un país nascuda del vot, no de les oligarquies. Una república que deixi enrere aquests pactes de la transició que han resultat un malson d'estat autonòmic que tot just ara es comença a despertar i ens demostra quina ha estat la seva crua cara real. És el nostre moment. I ho tenim tot a favor. Estem protagonitzant una revolució cívica sense precedents. El somriure és la nostra principal arma. I aquesta, com la manifestació cívica que farem aquesta tarda, com la que vam fer l'any passat, com la que vam fer fa 2 anys, com les que n'estem farts de fer, seran la nostra gran arma. Perquè construïm un país on les oligarquies, a l'hora de construir, a l'hora de començar aquest país, tindran el mateix pes que pugui tenir el vot del ciutadà més humil, del barri més humil de qualsevol poble del nostre país. I aquesta és la nostra gran força. Som protagonistes d'una gran revolta democràtica. No ens cansarem, no ens resignarem, no ens rendirem. I somrieu, sisplau. Visca Catalunya!